Hi ha 3 grups de verbs en català. Grup 1. Verbs acabats en AR. Per conjugar aquests verbs necessito eliminar les dues últimes lletres. A partir d'aquí només necessito afegir els finals corresponents a la partícula que em queda. Jo dino. Tu dines. Ella dina. Nosaltres dinem. Vosaltres dineu. Ells dinen. Grup 2. Verbs acabats en ER o RE. Jo perdo. Tu perds. Ella perd. Nosaltres perdem. Vosaltres perdeu. Ells perden. Grup 3. Verbs acabats en IR. Jo dormo. Tu dorms. Ell o ella dorm. Nosaltres dormim. Vosaltres dormiu. Ells o elles dormen. Verbs pronominals. Els verbs pronominals segueixen els mateixos passos que acabem de veure, però hem d'afegir sempre el pronom. Són els que veiem aquí. Jo em, tu et, ell o ella es, nosaltres ens, vosaltres us, ells es. Afegim-hi ara els verbs. Jo em banyo. Tu et banyes. Ella es banya. Nosaltres ens banyem. Vosaltres us banyeu. Ells es banyen. Jo em rento les dents a la nit. Tu et poses un jersei fosc. Ell es treu la jaqueta perquè fa calor. Nosaltres ens banyem a la platja. Vosaltres us desperteu molt d'hora. Elles es dutxen després de sopar.